Ja tot Santimina, recupera tot mirat, la deixa per a Condovia que la para, crec que l'ha parat amb la cama d'enmig, la deixa al centre, la deixa per a Lato per a Guedes, Guedes per al quart, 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 patrocinat per Ferto, concesionario oficial Peugeot en Torrent i Sitges. En l'apertura del València després d'una recuperació per a Guedes de Condovia, encara li queda gasolina al portuguès, mama amb el porter, amb una sutilesa extraordinari, com si duguera una bota de seda, toca per dalt de Sergio Rico, so per a fer el quart, 47 de la segona, 92 de partit, València 4, golazo Guedes, Sevilla 0. Sí, envíame el... Bien, este preciso instant, Paco. S'acaba el partit en Mestalla, s'acaba la sinfonia en Mestalla, s'acaba l'orgasme i el paroxisme col·lectiu en Mestalla. Amb este, València 4, 2 de Guedes, Sasa i Santimina, Sevilla 0, i en